Hola a tots i a totes, com esteu? Com heu portat aquests dies de confinament? Espero que estigueu tots i totes bé i les vostres famílies també. Alguna coseta sé que heu practicat molt durant aquest temps amb fer activitats, manualitats i molta experimentació. Molt ben fet! Així deixeu anar la vostra imaginació i la vostra creativitat, com ho fèiem a les classes dels dijous a l'escola, us en recordeu? Jo trobo molt a faltar aquest moment amb vosaltres. La veritat és que m'ho passava molt bé. Gaudia moltíssim de compartir aquesta estona amb tots i totes vosaltres. Com ja sabeu, ara ja no podem tornar a l'escola, però només us volia enviar una abraçada molt gran, acomiadar-me de tots i totes vosaltres, del Marc, de la Olivia, de la Daniela, el Daniel, el Martín, la Uma i en Bruno, i desitjar-vos que tingueu un bon estiu i que disfruteu moltíssim, gaudiu molt de les vostres famílies i gaudiu molt del bon temps, que aviat ens tornarem a veure. Un petonarro enorme a tots i totes! Mua!